han entrat a dintre, que queda ben clar, que han aixafat el blat de moro, i a dintre ja no es veuen les espigues, en la qual cosa, com més endintre anéssim, més gros seria el quadro que han netejat de blat de moro. D'aquesta manera actuen aquestes bandes organitzades. Arriben en furgonetes i deixen diverses persones que reparteixen dins dels camps i tallen les panotxes fins a omplir diversos sacs. Quan els tenen plens, la mateixa furgoneta recull les persones i els sacs amb les panotxes i marxen. Segons els agricultors, les venen a mercats i restaurants de forma il·legal. Hem de valorar el valor que té en la venda, perquè ells això ho porten a la venda. I van de venda directa a restaurant o de venda directa en els mercats. Per tant, el valor és algunes vegades amb productes hortícoles, a vegades hasta 5 vegades i hasta amb alguns productes 8 o 10 vegades més alt que no pas té en el camp. Tot i que els robatoris no són cap novetat, mai abans havien sigut d'aquesta magnitud. Entre els municipis de Cardedeu, Cànoves, Sant Antoni i Sant Pere de Vilamajor hi ha una cinquantena d'explotacions de blat de moro afectades per aquests furts. Els robatoris també tenen altres efectes. Arrencar l'espiga també comporta greus perjudicis a la planta. Deia que s'està secant la planta. Aquesta planta en pocs dies quedarà ben seca, està canviant el color. La ferida que se li fa amb l'arrencar-li l'espiga no l'assumeix. I fins que s'asseca. Tant la policia com els mateixos veïns han incrementat la vigilància per tal de reduir, si és possible, aquests robatoris.